Bones a tothom. No vull fer un vídeo massa llarg, però no podia passar per alt el prestigiós estudi de la Universitat de la UMS, en el qual he detectat 20 principals problemes i conflictes als nostres centres educatius. Per això, per parlar d'ells, he creat una tier list, que la mirarem a continuació, i espero que puguem debatre, no?, dins dels comentaris dels vídeos o a les xarxes socials. Aquesta tier list, que podeu veure ara, és pública, us posaré el link a la descripció del vídeo per si la voleu fer també, si la voleu comentar o compartir, i té 5 categories. Hem de partir de que tots són problemes i conflictes, però alguns, sota el meu criteri, més o menys greus, ja sigui per la meva experiència o el que detecto de totes vosaltres. Hi ha 5 categories, la menys greu seria el loro, no estamos tan mal. Després tenim cal posar-se les piles, nen. Després tenim ansietat. Ansietat. La penúltima seria panic attack. I l'última, fatality. Així que anem al tema. Aquí tenim aquestes imatges que representen els problemes. La primera, aquesta és el bullying. Tot i que és un tema que només hi hagi un cas ja és una lacra total i és horrible, jo crec que des del departament, des dels claustres s'està treballant bé. Jo mateix estic fent la formació de la Fundació Barça, que ja té nassos, no?, amb els valors del cas Negreira que estan traient, que et donguin aquesta formació, però realment està molt bé. Existeix una formació, existeixen protocols, un sol cas ja és horrible, però jo crec que a dia d'avui s'està treballant bé. Tenim lo de les ràtios. Les ràtios es van prometre que es baixarien, jo crec que s'han baixat perquè la taxa de natalitat que tenim a Catalunya és baixíssima. I en comptes de tancar línies, el que han fet és baixar la ràtio, bien, a mi em sembla correcte, però ens han venut com a una certa mesura, no, per millorar l'educació, però jo crec que és degut a la taxa de natalitat. Tema de les ràtios, jo posaria que cal ficar-se les piles perquè no li veig solució. Home, és veritat que no som 40 a classe, com érem nosaltres, no?, quan érem petits, però és un tema que no crec que puguin reduir massa més. Després tenim la formació del professorat. La nostra professió està ben formada. Formem part d'una generació que, tot i que magisteri no és santo de mi devoción, sí que tenim a disposició molts cursos públics, privats, que poden treure més o menys els diners, però alguna cosa se't queda. A vegades, no sempre, però alguna cosa se't queda. La formació del professorat no és ideal. Jo crec que potser cal ficar-se, no sé si ficar-se les piles o al loro. No estamos tan mal. No estamos tan mal, tot i que a vegades és abusiva, la formació. La formació de centre, la que fas tu individualment, està tot que Déu-n'hi-do. Després tenim l'ús de les TIC. L'ús de les TIC a mi em fa patir, No crec que estiguem del tot bé. Vaig a posar la pantalla una miqueta millor perquè ho veieu millor, la tier list. L'ús de les TIC crec que no ho fem un bon ús. Últimament hem rebut molta dotació i no tot és dotació. Cal formació, cal saber què s'està fent amb les TIC. Jo crec que passen masses hores ja davant de la pantalla com perquè estiguin també a l'escola davant d'una pantalla. Per mi és panic attack. Jo crec que és un tema que s'ha de tractar molt més. Per no parlar ja de la situació dels coordinadors digitals, que és una autèntica basura. Tenim aquí, que em vau treure aquest tema, el sou dels mestres. Home, no som una professió mal pagada. Sí que és veritat que som de les comunitats que menys cobra, però no crec que estiguem mal pagats. Jo posaria que cal ficar-se les piles, tal com està ara tot el tema de les inflacions i tot,
però jo crec que no és un tema que ens hagi de preocupar super en excés. Tenem el tema dels sindicats. Els sindicats, jo posaria també que cal ficar-se les piles. Jo crec que tenim bons representants. No és una situació fàcil treballar en un sindicat. Creiem que és jo demano això i m'ho donaran. Molts cops promouen vagues, promouen accions i nosaltres som un col·lectiu que no ens movem gens. Així que no le pidas peras al olmo. Tema lleis i política. A mi sí que em dona una miqueta d'ansietat. La posarem aquí. Tema ansietat. Molts canvis de currículum, molts canvis de partits. Un va per aquí, un va per allà, a nivell de Catalunya, a nivell d'Espanya. És una puta merda. Sí que és veritat que dins de les aules sovint no notem els canvis. Has de continuar fent la teva feina. Però puja la burocràcia, el que abans era contingut ara són sabers i després seran una altra paraula. Algú deu llapar d'allà, segur. Un altre dels temes que vam treure és la implicació de les famílies. La implicació de les famílies jo la posaria aquí. Cal posar-se les piles. Sí que és veritat, no? Pensarem que cal més implicació, però no sé si abans hi havia més implicació. Jo que és una implicació familiar i acorde amb la conciliació familiar i laboral que existeix ara. Que no existeix, vamos, la no conciliació. Llavors la implicació és poca, però la gent, hi ha pares, mares, avis, àvies, que estan a tope i s'agraeix. I l'autoritat encara la tenim. Per això en parlarem més endavant, que tenim... És un altre dels problemes que va extreure la OMS. Es va parlar també del resultadisme. El resultadisme sí que és un tema que ja a mi em provoca una miqueta d'ansietat. Moltes de vosaltres creieu que es demana masses resultats. Jo crec que es demanen masses pocs, perquè ja ni es repeteix, el nen o la nena li sua les notes que tregui. Estem generalitzant, evidentment, hi ha casos de tot, però a mesura que es fan grans cada cop els resultats importen menys, els hi dona igual, i ens hem contagiat amb això. Allà són que si les competències, que si els sabers, ara ja, si ja saps sumar, és igual que sumi d'una xifra o de 3. Tenim altres problemes, em sembla. Es va parlar del tema dels reforços. El tema dels reforços jo posaria aquí en ansietat, perquè és un tema que jo crec que gestionen molt bé les escoles. El departament no tant, perquè hauria de portar més gent. L'última mesura va ser el reforç Covid aquest, que s'agraeix, però falta més. Falta més professorat per fer més reforços, hi ha molta diversitat a les aules, no pots estar per tothom. Qui digui que està per tothom o té una ràtio molt baixa o miente. I això ho sabem. I relacionat amb això estan els centres d'alta complexitat, que jo posaria aquí a Panic Attack. Estaria entre Panic Attack i Fatality, Són centres que ja admiro molt, els equips directius, els claustres, però la idea d'aquests centres, que cada cop són més gueto, no m'acaba de convèncer. Hi ha pobles on són realment un gueto. I l'alta complexitat és gairebé socioeconòmica i es transforma en educativa pel tema de la comunitat que es va formant allà. I jo crec que això a nivell polític s'ha de treballar. Són moltes escoles, són molts mestres i no pot ser que es concentrin en determinades escoles. Tenim aquí la gestió de l'aula. La gestió de l'aula estaria entre pànic, atac i ansietat. Aquí o aquí, no sé on ho posaríeu vosaltres. Jo crec que tenim bones formacions, hi ha gent que ens ajuda. Els nens sí que és veritat que cada cop venen d'una manera diferent, les famílies també. Ansietat o pànic atac? Ho ficarem en ansietat. Jo crec que estem ben preparats, tot i que cada cop tenim més responsabilitats
sobre ells en temes de tractar relacionats amb els nens i les nenes i les famílies, que ells ens tenen menys respecte, però ho portem bé. Jo crec que els papes i les mames són d'una generació com la nostra i encara inculquen aquests valors cap a la figura del mestre, sobretot a infantil i a primària. Aquest seria la segregació socioeconòmica. Jo aquí sí que ho posaria a Fatality. Em surt un altre cop aquesta pantalleta. Jo crec que sí que realment cada cop es nota més. Les escoles, l'educació pública lluita perquè no sigui així. A centres d'altres complexitats ja hem parlat, és un altre tema, però cada cop es nota més en temes de centres privats, concertats, l'educació canvia. I això és una realitat. L'educació a través del coneixement o el coneixement a través de l'educació, això és una realitat, I qui no ho vulgui veure és que no sap on treballa. S'està segregant i és un tema molt perillós, perquè la societat és de tothom. No és just, no és just. I això ho hem de portar als polítics. L'absentisme escolar per mi sí que també és Fatality. Sí que és veritat que no hi ha un... A secundària segurament més. A primària no hi ha un percentatge moral d'absentisme, però el que falta moltíssim. I no tenim mesures per evitar-ho. Depèn d'ajuntaments, depèn del centre, de l'inspector, però molts cops tothom s'haurà trobat, no? O comentes a serveis socials, aquí, allà, i el nen o la nena continua faltant. Tenim el tema de la financiació. Jo crec que és un tema que cal ficar-se a les piles, però no gaire més, perquè jo crec que és important saber què fer amb els diners i sovint no estem preparats per saber què fer amb els diners. No tot és tenir diners per comprar ordinadors. La financiació que puja, millor, però cal saber què fer. Tenim, per una altra banda, desmotivació, no? Mestres cansats, desmotivats. Jo posaré aquí intermig. Això és un tema superpersonal. Alguns estaran per posar-ho a Fatality, altres al Loro. Suposo que és com et sents tu. Jo crec que encara estem amb forces, estem ben recolzats. Som una comunitat que va molt a la nostra, però dins dels claustres sí que ens recolzem molt. No crec que sigui un dels problemes més greus que tenim, perquè ho donem tot, som collonuts. També tenim l'ús del mòbil. L'ús del mòbil, a primària sobretot, jo posaria Panic Attack. No és un tema que s'utilitzi massa. No és un aparell que es tregui a classe, a secundària sí que es treu molt més, però es fa un mal ús. Es fa un mal ús de les xarxes socials, entre els companys, a secundària ja és a full, s'ho poden treure a classe. Jo, la meva opinió, jo es prohibiria portar. No s'hi fa falta. I si s'hi fa falta per comunicar-se amb les famílies, nosaltres els guardem en un calaix i es donen al sortir. Jo crec que cal molta formació a les famílies, als mestres i als nens, evitar. És un caramelito. Tenir el mòbil a classe és un caramelito. Jo més mal que no vaig poder tenir. Alguna n'hagués fet. Tenim l'alumnat desmotivat. Jo ho posaria com a Panic Attack. Com el tema que hem comentat al principi del bullying, un alumne desmotivat, ja un sol cas, ja és una puta merda, però encara tenim un percentatge mitjanament raonable d'alumnes que estan motivats. Sí que va augmentant, el fracàs escolar és una realitat a Catalunya i a Espanya, però a primària encara es manté força bé. Secundària sí que és veritat que els primers cursos de l'ESO són molt complicats. Estan perduts. Tenim aquí l'autoritat, falta d'autoritat
del mestre, dels claustres... Jo ho posaria com a ansietat. Jo crec que la figura del mestre infantil inicial, com hem comentat, sí que està bé. Encara la tenim, els papes estan dins d'una generació que van estar educats amb una autoritat potser excessiva. Tothom hem tingut ara casos de que potser ens han faltat el respecte, però així és la vida. Així és la vida. Cal estar preparats per quan passi això. I després tenim aquí baix rendiment en llengua i mates, que diràs, i per què és aquest nino? Doncs és el nino que vaig trobar. Per mi sí que és fatality. El nivell de rendiment està baixant molt. Amb l'excusa de la pandèmia tindran 35 anys, diran, jo sobreviví a una pandèmia, no sé hacer ni un currículum ni enviar un mail. I amb aquesta excusa, el departament s'ha enganxat a aquesta excusa, només cal mirar com està el currículum, no? Han baixat, el nivell de continguts ha baixat, el nivell de cultura ha baixat, i tot suposo que és per justificar les competències bàsiques i de que no es noti que va baixant tant. No sé si esteu d'acord o no amb aquest criteri que he utilitzat jo. Em presento un altre cop aquí sencer. No sé si estareu d'acord o no amb els criteris que he utilitzat. Teniu la tier list per si la voleu fer. Als comentaris podeu deixar la vostra opinió i si voleu que aprofundim sobre algun dels temes només cal que ho digueu. Així que ens veiem a la pròxima. Ciao!